Hola, nins i nines, com esteu? Nosaltres vos trobam molt a faltar. Avui vos hem preparat un taller d'audició i llenguatge que va d'endivinalles. Esteu preparats? Ara heu de tenir les orelles ben obertes, estar ben atent i a veure si endivineu què és el que s'amaga darrere el que jo vos dic. Atenció! És petit com una nou, du banyes i no és bou. No té peus però se mou. Què és? Molt bé, és el caragol. A veure si endivineu aquesta segona. Va pel cel, té ales i no és ocell. Què és? Un avió! Atenció, a veure si endivinareu aquesta. Qui és qui s'aixeca més matí del món i de vespre és el primer que s'adorm? Molt bé, és el sol. Aquesta segur que la sabreu. Diu: el meu ofici és molt valorat perquè ajuda a la humanitat. I quan el foc fa córrer la gent, pot la sirena i surt corrent. Qui és? Els bombers, molt bé. I la darrera endivinalla diu: en els mars i en els rius sóc expert a bussejar. Si m'atreus de l'aigua no podria respirar. Què és? El peix, molt bé. Espero ho hagueu passat beníssim. Jo m'ho he passat superbé. Ara vos toca a vosaltres. M'enviareu qualque endivinalla? A veure si jo la puc saber. Un beso.